Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat. El Barça ha perdut 3 partits seguits. No és qüestió d'una mala ratxa, és qüestió que simplement s'ha acabat la gasolina. Benvingut, doncs, a un nou programa de Bàsquet Blaugrana corresponent al mes de febrer. Aquest programa que sortim tots els dilluns, o cada dilluns, i algunes vegades el dimarts. D'entrada haig de demanar disculpes perquè l'últim programa em vaig equivocar quan pronunciava l'any i em sembla que em vaig equivocar de 1000 anys. En fi, m'ho ha fet notar el senyor Josep de Piera i la senyora Esther de Taradell, els ho agraeixo. El que passa que, esclar, jo aquí parlo en directe, amb molt pocs apunts, això quan és tot d'una peça. O sigui que no puc corregir un cop s'acabi, no? Ja ho miro abans de passar-ho a l'agència, que ho fa per intel·ligència artificial a les portades, però doncs encara que volgués sempre hi ha coses. I si ho tornés a repetir, segurament faria uns altres errors. O sigui que com que tots som humans, m'hauré de dispensar els errors que jo pugui cometre i també moltes vegades tinc confusió amb els jugadors, amb algun resultat. Bé, són coses que passen del directe, i ja veieu que jo també m'equivoco. Dit això, doncs, comencem. Salt! He començat, doncs, amb aquesta mica d'humor per desinflamar una mica la situació del Barça actual després d'aquestes 3 derrotes. Els que són patidors de mena, doncs, ens fa patir, naturalment, el Barça, quan perd. Cada partit que perd sembla com si ens clavessin un punyal, però ens hem de fer pagues i mentalitzar-nos que no tenim equip gairebé per guanyar res. Per tant, hem d'acceptar les derrotes com vinguin i intentar mirar-ho una mica des de fora. Bé, jo el partit contra el Madrid segur que no, oi? Però els altres, doncs, ja ho fem sempre si perdem amb esportivitat, però que no tinguem aquell sentiment que ens reca que les coses doncs podrien sortir millor. Sí, tot pot sortir millor, però ja no en ratxa. Bé, el problema del Barça doncs, no és que de ratxes i que jugui malament. No, sí. En els 2 últims partits contra l'Olympiakos i ahir contra el Múrcia hi van haver uns quarts que el Barça va treballar, va jugar de forma pràcticament excel·lent. O sigui, no és que tot l'equip jugui malament, sinó que no tenim gasolina, no tenim cames fresques dels jugadors per aguantar partits 40 minuts. I al final, els últims quarts, especialment aquests 2 partits, han estat patètics. Aquesta setmana precisament ha fet 36 anys l'Apro. Per molts anys sí, però esclar, és que l'Apro ja és del grup dels prejubilats i gairebé és dels jubilats. Com dic, doncs, hi ha hagut 2 partits que han tingut unes cares iguals i també diferents. Contra l'Olympiakos van començar molt malament, perdíem de 17 punts, gràcies, entre altres coses, a l'exbarcelonista Bezenkov, davant d'un Olympiakos que, home, doncs, té 17 jugadors, no? Va fitxant gent cada cop més i el Barça, doncs, ja sabem com estem, són pocs i, com diria aquell, a vegades malavinguts. Per tant, jo esperava una tunda i, doncs, sortosament no va ser així. L'entrada de Brizuela va revolucionar l'equip, va començar a marcar triples i també Clyburn va tornar a sortir, no? Amb la qual el Barça recuperava efectius i aquest tercet, el triangle de les Bermudes, com diria un, doncs va revolucionar el partit i l'Olympiakos va navegar. De tal manera que el tercer quart va ser pràcticament perfecte pel Barça, no es va perdre ni una sola pilota. Guanyàvem de 5 punts i l'estadi doncs va emmudir. Però a bailets, la realitat és que al quart temps ja els jugadors no s'aguantaven els pets, vam estar pràcticament 6 minuts sense marcar i va ser una disbauxa. Vam perdre pilota una darrere l'altra, Senghelia 6, per exemple, fallant tirs lliures, Billy desapareixent. Bé, tot plegat va ser un desastre un darrere d'altre, no? Semblava com si els jugadors no sabessin jugar a bàsquet. Sí, però que en saben de jugar, però mentalment i físicament estan cansats i no dona per més. Recordem que la setmana anterior em sembla que havien jugat 5 partits en 9 dies. Això no aguanta ningú, i més amb aquestes cames
d'homes que ja com l'ha, però aquesta setmana va complir 36 anys. I aquesta és la realitat, no ens enganyem. Per fortuna va tornar Clayburgh, va tornar a reaparèixer després de 6 setmanes, en bona forma, i també vam tenir al final, ells havien marcat un triple, gairebé de mitja pista, amb la qual ens superaven l'averaix. Nosaltres aquí havíem guanyat de 13 punts, però encara faltaven 7 dècimes. Pasqual va demanar temps mort i el Barça va preparar una jugada per Vesely. Tothom marcava en Panther i en Clayburgh, van deixar en Vesely sol i mira, van guanyar almenys l'averaix, que em sembla que ens servirà de poc. Però bé, un cop més, l'Olympiacos, que és un equip potser el més potent que hi ha a Europa ara mateix, per plantilla i físic, doncs no és que ens donés una lliçó, és que simplement nosaltres no podem lluitar contra els elements. Tenim el que tenim. D'altra banda, el partit d'ahir de Múrcia, en teoria, havia de ser més fàcil, però clar, el Múrcia també ens esperava al llarg de tota la setmana, s'ho havien preparat bé, és un equip molt fort també físicament, amb grans triplistes i posen les mans a tot arreu. Ja se sap que quan poses moltes mans, de cada 3 o 4 faltes, els àrbitres assenyalen 1 o 2. I al Barça això no ho sabem fer perquè som un equip tècnic i semblem les germanes de la caritat. Haig de dir que Pasqual es va sorprendre amb el plantejament perquè va sortir de l'equip inicial Fall i Norris. Doncs bé, Fall va fer molt bé. Va ser potser el millor partit que ha fet com amb el Barça i amb unes esmatxades que ens van deixar a tots garrativats en el nostre seguit, no? I d'altra banda, doncs bé, sembla que almenys ha après ara aixecar els braços, que és el mínim o potser el màxim que li podem demanar, i això intimida els rivals. Jo penso, com he dit algunes vegades, que aquest Fall hauria de tenir uns entrenaments particulars molt especials i bé, doncs segurament es fa i tal com està el panorama ara mateix. El número 5, o sigui, el pivot alt, amb el que tenim en Vesely i en Belly, doncs que Fall sigui el millor, doncs ja diu com fa la situació, no? Un Barcelona que va jugar un primer temps magnífic, de conya tu, guanyàvem de 16 punts, però és que tot ens sortia bé, tu, 80% en tirs de camp, 4% en triples, jo no sé què més podem demanar, i amb en Norris i Fall amb molt de temps a la pista, fixeu quines coses té això, no? Però bé, la segona part doncs ja va anar baixant, va anar afluixant, i vinga, i encara per postes es va lesionar Brizuela, que no sabem què és el que té, no? Ja són pocs i sobre només ens faltava això. I l'últim quart va ser demencial, fallant tirs lliures, pilotes perdudes, tot. Panther va tirar un tir d'una tècnica, la va fallar. L'Apro va fallar un tir, però encara teníem opcions fins al final, quan el Barça perdia per un i Vesely va tenir 2 tirs lliures. Doncs també els va fallar, tu. Encara vam tenir que hi va haver un rebot i hi va haver una jugada de salt, com que teníem la possessió de la pilota, vam treure nosaltres, i Panther, no sé per què, va tirar a l'última jugada, o la penúltima, un triple, quan amb 2 ja n'hi havia prou. Però és el Panther de sempre, que s'ho ha de jugar tot a 3 punts, quan encara en podien fer de 2. Doncs va tirar, va fallar, Vesely va tornar a tirar, va tornar a fallar. Home, al final van perdre, tu. Escolta, doncs que vol que es digui que ara ho creu, ha sortit creu, doncs per què? No és que jugués malament, repeteixo, el Barça, quan juga de pistons al Barça. El que passa que no hi ha força, no hi ha gasolina, i aquest equip fa un pet com un aglà, i segurament és el que volem. Jo tenia moltes esperances a la Copa, que sembla que és l'únic torneig que podíem guanyar, però cada cop en tinc menys, us ho asseguro. I no perquè vam perdre emoció, sinó per la forma de perdre, perquè, noi, amb aquesta gent, què volem que us digui, fillets? És el que tenim. Bé, aquesta setmana doncs havia de continuar, no? I tenim dimarts, o sigui demà, la presència del Fener de Saras, el líder, que és el líder de la competició europea, que té una victòria més que el Barça, l'Olympiacos, el Madrid, el València i el Hapoel. Bueno, el Barça és el 6è en teoria, per culpa de l'averaix, però només estem a una victòria del Fener, no? El Fener que arriba en ple d'eufòria després de l'últim triomf en el campionat turc per 61 punts. Ja sé que no és el mateix el turc que aquí, però bé, arriba el Fener en plena forma i veurem què és el que passarà.
tot en tot, doncs, la classificació del Barça no està malament. És cert que en aquests equips, algun d'ells té alguns partits ajornats, però vaja, ara no vull fer aquí un calendari que us compliqui la situació del cap. El Barça és el 6è a Europa i, doncs, tal com estem força bé, oi? D'altra banda, doncs, el divendres, doble jornada, esclar, al camp del Baskonia. El Baskonia, doncs, no està molt bé a Europa, no està ni tan sols en zona de play-in, però contra el Barça es creix. Sempre sembla que siguin uns grans campions. A mi m'agrada molt el Baskonia que juga contra el Barça, que juga molt bé, però contra els altres equips sembla que no. Bueno, que és el que veurem aquest divendres. I diumenge acabem, doncs, amb la jornada amb el Girona a casa, un Girona que està pràcticament salvat. A les 7 de la tarda juguem i, doncs, pot ser una oportunitat a veure si el Barça guanya, no? Perquè no és un partit de vida o mort pel Girona, tampoc perquè per nosaltres, no ens enganyem, perquè a la Lliga Endesa, de moment, el Madrid ens porta 4 victòries, el València 2, i anem empatat amb el Múrcia, l'Unicaja, i ara esperem també que és el partit que té pendent el Baskonia, que es juga aquesta 4a plaça amb el Múrcia, per saber quin és el primer rival nostre, o Múrcia o Baskonia, a la Copa del Rei, que es disputa a València a partir del dia 19. Però realment a la Lliga Endesa jo penso que quedem els 12è o el 8è, bueno, els 12è no, però si anem al play-off, que arribem a semifinals o quarts, què voleu que us digui? Perquè el Madrid ens foti una tunda al València a les semifinals, doncs no veig el què, oi? El que sí hauria de ser, doncs, això, que el Barça, doncs, tot ara posem tots els ous, per dir-ho així, en el cistell de la Copa, però després del que estem veient, esclar, jugar 3 partits seguits, gairebé en 3 dies, tal com tenim el panorama, realment, doncs, és una mica difícil, no? Ja veiem que en aquests últims partits hi ha 2 jugadors que estan pràcticament jubilats, que són Hernán Gómez, el gran passota, i Vesely, que va ser el dia de l'Olimpíakos, una estàtua, i ahir, doncs, bé, va recuperar aquests tirets que té, però, nen, en defensa, és que juga caminant, i els altres ho saben i se'l driblen cada vegada, realment és que fot pena, realment. El cas de l'Apro, doncs bé, almenys encara amb atac, doncs sí, encara és un bon anotador, bé que en defensa, doncs ja sabem quines són les seves falles, no? I el pitjor és Sangueria, que és segurament l'ànima d'aquest equip, però no pot, perdre'm l'expressió, amb els seus calçotets, tu. És que ho falla pràcticament tot, però no és que ho faci malament, és que no li donen les cames i la ment, i l'home se'l veu superat per les circumstàncies. De tots aquests iaios, doncs sí que podem recuperar Satoranski, és veritat, que a més encara es fa algun triple i entra alguna vegada i fa punts, doncs Déu-n'hi-do Satoranski, després de 2 anys horribles, jo penso que de moment doncs està força bé a dins aquest panorama de prejubilats o alguns jubilats. I a més, doncs ja, per què no cal dir? Tenim el cas de Keil, que no pot jugar a la Lliga Espanyola, o ell o Norris, perquè ocupen plaça d'extracomunitari, i només en poden jugar 2. Llavors tenim jugadors com Marcos, que no compta per l'entrenador, i els jugadors titulars tenen una gran minutada. Però esclar, és que l'entrenador a la part final ha de confiar en els jugadors que creu que poden ser útils encara que juguin malament. Ahir, doncs, naturalment, Sanguelia i Vesely no havien de jugar, però us imagineu que haguessin sortit Fol i Norris i el Barça hagués perdut, el poble de Pasqual el cremem al mig de la plaça de Catalunya. O sigui, les coses com són. Bé, aquesta és la situació del Barça. Torno a dir, no ens posem gaires pedres al fetge, perquè si no passem molt malament. El panorama, doncs, no és engrescador i no per falta de qualitat, sinó que, com hem dit sempre, una i 1000 vegades, aquesta plantilla és vella, està descompensada i, sobretot, és molt curta. Per tant, agafem-nos amb bon humor i acabem dient allò que en temps de turbulència agafem-nos amb molta paciència. Gràcies un cop més per la vostra atenció i hem de dir allò de avui, ahir i sempre, endavant Barça, força Barça, i ara més que mai, si pot ser, diguem-ho amb un somriure. Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.